llences l'aigua ara? Sí, llença-la a l'aigua, sí. Però, això, a la roca enseguida. Que hi ha un altre cranc. A veure... Allà hi ha un altre. Voy. Mira, una Vale, t'agafo la bossa. Sí, sí, sí. La tens tu? No, aquí, he donat aquí. Ah, vale. Estic guitarra. Sí. Aquestes són d'un... Sí, vale, dues bosses. Vale. Ricard Gaitero. Vale, és que anava a seguir a les blaves. Per fer la treballar i anar de les blaves, tio. Aquesta, no? No, jo ho has recollit de la barca. Ah, de la barca, no. A la barca ens han recollit a mi, doncs... Boníssim,